L'Ajuntament té previst construir una zona d'estada i un mirador al solar on hi havia el bloc d'habitatges del carrer de Santa Rosalia 91, edifici que es va haver d'enderrocar fa uns mesos per greus problemes estructurals. En aquest mandat s'hi farà ja alguna actuació parcial, ja que encara està pendent que el consistori expropiï un terreny contigu. La zona d'estada tindrà diversos nivells i hi haurà una zona de pas per poder accedir directament a l'estació de metro. S'esponjarà a més aquesta part del barri on hi ha molta densitat d'habitatges. El mirador permetrà gaudir de vistes cap a la zona de Collserola i la Vall d'Hebron. L'Associació de Veïns de la Teixonera ha estat qui de bon principi va fer la proposta formal al districte per crear-hi una zona ajardinada i un mirador. És un espai complicat, com tota la Teixonera, no? Els pendents són molt forts, però està clar que ha de tenir com a destí un espai d'oci, no? Un espai d'estada, un espai també de gaudir de les vistes, no? Que ara s'han destapat amb l'enderroc d'aquest edifici, i això és el que es consolidarà.